Bé, bon dia a tots. Anem a continuar avui en el llibre les pàgines 116 i 117, que són les dues últimes que ens queden del tema del romanticisme i que són les dedicades a l'apartat de la creació musical. En aquest cas no anem a avançar massa, no anem a explicar massa nou, perquè parla sobre les alteracions musicals, que és algo que ja hem vist tant en primer com en segon. No obstant, no estarà de més que li peguem el xicot de repàs que ens proposa el llibre. Així que, sense més dilació, anem allà. Bé, així tenim el que es diu el llibre, val? I el primer és la definició, òbviament. Diu així que les alteracions musicals tenen com a objectiu modificar l'altura de les notes. De la mateixa forma que jo puc canviar l'altura de les notes situant a diferents altures aquestes notes en el pentagrama, puc fer que una mateixa nota soni un peliu més alta o un peliu més baixa per mitjà de les alteracions musicals. Ja coneguem les tres més habituals, que les tenim així en aquesta línia, són el bemoll, que seria esta, el sostingut, que és esta d'ací, i finalment el becaire. Val? Com diu així, el sostingut eleva l'entonació de la nota un semitó, és dir, mig to, el bemoll la baixa un altre semitó, és dir, fa el procés invers, i el becaire anul·la els efectes del sostingut i del bemoll. És a dir, que quan jo fiqui una nota alterada, si vull que aquesta nota retome la seva afinació natural, he de ficar un becaire que anul·la l'efecte del bemoll, perquè si no este bemoll afectaria tant aquesta nota com aquesta. I exactament el mateix el que passa amb el sostingut prèviament. Si no es tinguera el becaire sense tindre cap nota davant, no faria absolutament res, no tindria cap utilitat. Bueno, doncs aquestes tres alteracions, si li s'afegeixen dos més, el doble sostingut i el doble bemoll. El nom de les alteracions ja ens indica un poquet què va fer. Si el sostingut eleva l'entonació mig to, el doble sostingut eleva l'entonació dos mitjos tons, dos semitons, és a dir, un to. En el cas del doble bemoll és al contrari, és a dir, si el bemoll abaixa mig to, el doble bemoll abaixarà un to sencer o dos semitons. Les anem a trobar poc aquestes alteracions, bàsicament perquè normalment nosaltres treballem en una escala amb poques alteracions, és a dir, que normalment la nostra escala està plena de notes naturals. Aleshores, dins de les notes naturals no té massa sentit el ficar un doble sostingut o un doble bemoll, perquè el doble sostingut realment el que equival és a ficar, en aquest cas, en vegada d'un sol doble sostingut i haguera ficat un la i seria exactament el mateix. I així, en vegada d'un doble bemoll haguera ficat un fa i seria també exactament la mateixa nota. Aleshores, sentit el doble sostingut o el doble bemoll, però bueno, quan tenim passatges en els que n'hi ha molts sostinguts, val? Sí que respecte a un sostingut, un doble sostingut seria pujar mig to, o respecte a un bemoll, el doble bemoll seria baixar mig to. Aquest és un poquet el sentit que té, però bueno, tampoc és massa, massa freqüent el trobar-lo i tampoc vaig incidir molt en el tema. Val? A continuació, el que ens refereixen, o ens recorda, millor dit, perquè hi ha altre que vaig l'any passat, és com s'han d'escriure correctament les alteracions. I les dues normes bàsiques són que l'alteració s'ha de col·locar a la mateixa altura que està la nota, és a dir, si jo tinc la nota així, no puc ficar l'alteració així dalt o així baix. Com a regla, si l'alteració està en el segon espai, però si la nota està en el segon espai, l'alteració també haurà d'estar en el segon espai. Per això este becaire té les dues barres que estan delimitant aquest segon espai. Si l'alteració està en una línia, si la nota està en una línia, l'alteració és exactament igual. Per això la B del bemoll atravessa precisament la cinquena línia, que és on està aquesta nota. Val? Bé, aquesta seria la primera regla, i la segona regla és que l'alteració s'ha d'escriure a l'esquerra de la nota, és a dir, anticipant a la nota. Per què? Perquè d'alguna forma el que està indicant és que aquesta alteració afecta a aquesta nota d'ací. Ojo, a aquesta nota d'ací, i ara ho veurem després, a totes les que estan a aquesta altura o que es diuen igual, estiguen una octava alta o una octava baixa, dins d'aquest compàs. Bueno, això és el que anem precisament a veure en la segona pàgina, que ens lo comenta així, és a dir, l'efecte de l'alteració recau sobre totes les notes del mateix nom que es troben a continuació de l'alteració, sempre que es troben dins del mateix compàs, encara que estiguen a distinta altura. És a dir, que en aquest cas, aquesta nota, que és un sol, fa que el sostingut afecte a aquesta, que evidentment també és un sol, però també està d'ací dalt, que no deixa de ser un sol agut, però un sol. O esta, per exemple, que és un do sostingut, també afecta el sostingut a este do que està en octava baixa. Val? Bé, ens diuen així, que me l'havia votat, que la nota alterada, quan tenim una lligadura, també afecta a la segona nota que està lligada.
Recordem que la lligadura al final el que serveix és per a unir dos notes i fer que el so siga un. Però bueno, per a que aquestes dues notes siguin un únic so, és evident que aquesta alteració també té que afectar a aquesta nota. Ojo, si tinguera un do sostingut, este do sostingut ja no estaria afectat per la nota. Val? Però millor que si tinguera un do, este do ja no estaria afectat per el sostingut, perquè l'efecte del sostingut arriba fins a la barra divisòria i excepcionalment a la nota a la qual està lligada com ho diré jo? Ai, no m'hi serà la paraula. L'alteració. Val? Bé, finalment, i ja acabem, perquè tampoc és molt el que tenim que explicar, ens expliquen els dos tipus d'alteracions, les alteracions que s'anomenen accidentals i les que són pròpies. Quina és la diferència? Pues bueno, molt senzilla. L'alteració accidental, que és la que situem, per exemple, així o així, és una alteració que té un àmbit limitat dins del que seria la composició. I quin és l'àmbit limitat d'aquesta alteració? Precisament el que acabem d'explicar abans, és a dir, el final del compàs on se situa l'alteració. És a dir, com diu així, les alteracions accidentals són aquelles que modifiquen de forma passatgera determinades notes en moments concrets d'una obra musical. És a dir, en aquest cas, este bemol només afecta a la nota que està al costat i a totes les notes com eixa que estan dins d'aquest compàs, però així finalitza l'àmbit de l'alteració. Exactament igual amb este sostingut, que començaria així i arribaria fins al compàs, al final del compàs. Front a aquestes alteracions accidentals tenim les alteracions pròpies, que són aquelles que estenen tot el seu àmbit a la composició sencera. I què hi ha que fer per a fer això? Situar-les al principi de la composició. Fixeu-vos que aquestes dues alteracions que tinc així, aquests dos sostinguts, no afecten a cap nota en concret, sinó que estan situats a una determinada altura, perquè el que indiquen és que totes les notes que es diguen com aquesta, que està en el pentagrama, en aquest cas la cinquena línia és un fa, o com aquesta, que és el tercer espai, que és un do, no? Aleshores, qualsevol nota que en la composició musical siga un fa o un do, per defecte estarà alterada. És a dir, en aquest cas, este do afectaria a esta nota i a esta nota. I aquesta és la raó per la qual fiquen així un becaire, perquè volen que aquesta nota no sigui alterada. En el cas del fa sostingut, no veig cap fa sostingut o cap fa en aquesta línia, però no passa res, perquè sí que tenim un fa així baix. Este fa estaria alterat, estaria amb un sostingut de sèrie, podem dir. I el mateix passaria amb això. Quin sentit té això? Bueno, doncs ja, si l'any que ve en quart expliquem esto, doneu música, allí us explicarem què són les escales i per què les escales majors i menors necessiten en molts casos d'alteracions per a mantindre la relació de tons i semitons que determina la modalitat major o la modalitat menor. Però bàsicament aquestes alteracions que es fiquen així és per a fer que l'escala en la que jo estic treballant, en aquest cas seria l'escala de re major, tinga les mateixes característiques de sèrie que l'escala major. Val? Però bueno, us dic que això ho explicaré l'any que ve. Un últim apunt és que aquestes alteracions que conformen les alteracions pròpies, el conjunt d'aquestes alteracions se li anomena armadura. Vale? Com diu així, s'escriu entre la clau i el compàs al principi de la partitura. D'acord? Doncs bueno, poqueta cosa més. La veritat és que no era massa llarg el contingut del que tenim que donar avui i tampoc ho vull carregar molt. Repasseu-seu i fins així els continguts del tema del romanticisme. Ja en pròximes classes desenvoluparem el que serien els temes del segle XX. Bé, però ja no us cansem més. Un abraç a tots, cuideu-se i se vegem, per almenys telemàticament. Fins a la propera